presentant al ple municipal on instàvem a l'alcalde que anomenés un alcalde accidental, en aquesta ciutat hi havia una situació de falta de confiança política al govern Bustos. Jo crec que és significatiu que un govern com el govern Bustos estigui en minoria política en un ajuntament com Sabadell, havent-hi especialment altres forces d'esquerres en aquesta localitat que mai hem volgut en els últims temps formar un govern amb el senyor Bustos perquè no teníem la confiança política que entenem que ha d'haver-hi en una situació d'aquest tipus. Què és el que ha passat d'ençà que els grups de l'oposició vam aprovar una moció en el ple municipal i aquesta no s'ha executat per part de l'alcalde? El que ha passat és que aquesta falta de confiança política ha passat a ser, almenys per part d'Esquerra Unida i Alternativa, una falta de confiança democràtica. Perquè un alcalde el que no pot fer és desobeir les instruccions d'un ple municipal com és el ple municipal de l'Ajuntament de Sabadell. Això per una banda. Per altra banda, el que també vull dir, quan ens preguntàvem sobre la moció de censura, que evidentment és un dels passos, mireu, des d'Esquerra Unida i Alternativa la nostra prioritat és la recuperació de la normalitat democràtica d'aquesta ciutat, perquè Sabadell, malauradament, avui no viu una situació de normalitat democràtica. Tenim quatre regidors, quatre càrrecs públics imputats, tenim càrrecs de confiança que són nomenats pel senyor alcalde que també estan imputats, tenim un alcalde que s'ha retirat uns centímetres però que a l'ombra continua dirigint aquesta ciutat, i tenim un alcalde accidental que no executa el que el ple li mandata, com ha quedat demostrat en l'última moció que va ser aprovada conjuntament pels vots de tota l'oposició. Per tant, la nostra prioritat, repeteixo, és la recuperació de la normalitat democràtica, perquè aquesta normalitat democràtica no la tenim. Evidentment, una de les vies de recuperar la normalitat democràtica de la ciutat és una moció de censura, però també és veritat que no és l'única via. Per tant, en funció de com reaccioni el govern d'aquesta ciutat i l'alcalde actual de la ciutat, que es diu senyor Juan Carlos Sánchez, a partir d'aquí l'oposició el que sí que ens hem instat és a tornar a reunir, a tornar a trobar-nos, a continuar reunint-nos i a veure doncs, de quina manera fem el que els he dit. Tenir com a objectiu prioritari la recuperació de la normalitat democràtica a Sabadell.